Any nou, temporada d'arts escèniques amb apostes renovades. Obres com la plaça del Diamant, Laics, Lapònia o de teatre familiar com Xema de Postman o Adeu Peter Pan són alguns dels títols de la nova programació d'arts escèniques d'Amposta per aquest 2020. La regidoria de Cultura referma l'aposta per un teatre que agradi al públic general i amb la programació especial per al Dia Mundial de Teatre, de la dansa o del circ. I també inclou teatre temàtic, com Mort a les cunetes, una història sobre l'afusellament de 8 republicans. Que mos apropa al món de la Guerra Civil Espanyola, tot el que va passar, tot aquest procés que vam viure molta gent. I des de l'Ajuntament s'hi ha apostat molt també per fer tot aquest treball de memòria històrica, en quant no només als alumnes, sinó també a la ciutadania. I també s'ha programat una obra per al Dia Internacional de la Dona, Mares i Filles. El dia 7... El dia abans, a les 8 de la tarda, una obra, Mares i filles, jo crec que una obra molt tendra que parla de la relació d'una mare i una filla. Penso que és una obra molt propera per a treball, bueno, per al Dia Internacional de la Dona, i enguany hem volgut també fer aquesta aposta dins de tot aquest ventall d'activitats que s'oferirà. Una de les activitats serà aquesta obra de teatre. La regidoria de Cultura s'ha posat com a objectiu apropar el teatre al jovent d'entre 12 i 30 anys amb una entrada especial per 6 euros. Paral·lelament, continuen aproximant el teatre als centres educatius de secundària de la ciutat, però també de tot el territori, amb representacions pel matí. I una altra de les novetats és l'oferta d'una entrada de 8 euros per a les dues últimes files de l'Auditori de la Lira 15 dies abans que es faci la representació.